Les festes del Remei d'Arenys de Munt han portat molta música i molt variada. Des de la música tradicional del trio Arcàtia a la més festiva dels mitiquíssims Seguirem i Cala Branda, passant pel pop-rock dels Pare Llop o els The Penguins. El ball també ha estat un dels protagonistes, ja que dissabte va ser el Dia Internacional de la Dansa i totes les formacions de dansa del poble van fer una exhibició. D'entre les activitats organitzades pel col·lectiu jove La Torrada, cal destacar que el concurs de Pilar Caixes, el Birràrium, s'ha consolidat com un gran èxit de participació. Entre les novetats d'enguany tenim la participació dels Diximunt, un nou grup de música Dixi de l'Escola de Música d'Arenys de Munt. Cal destacar el mapping que es va fer dissabte a la nit durant el concert de la Munt en Jazz Band, que va consistir en una projecció de vídeo que va cobrir tota la façana de l'església i que donava llum i color a la música. Diumenge es va celebrar el tradicional ofici a la Mare de Déu del Remei i posteriorment es va fer una trobada de gegants amb les colles d'Arenys de Mar, l'Arboç i Arenys de Munt. Ja a la tarda, el grup de Penguins van oferir el seu espectacle Ballant damunt la lluna. Els actes continuaran dimarts amb el sopar de primavera que organitza l'Esplai de Jubilats, dimecres amb el lliurament de premis de la mostra literària i finalment el proper diumenge 5 de maig amb la tradicional trobada de corals.